H, l'Associació a les Arts Contemporànies, celebra el seu 30è aniversari. Aquesta entitat té per finalitat l'impuls i la realització d'activitats dirigides al foment de les manifestacions artístiques i de pensament, compromeses amb les idees i les estètiques contemporànies. Per celebrar aquests 30 anys dimarts, es va presentar a la Biblioteca Pilarín Vallès l'edició del llibre Memòries d'H, on s'exposen els projectes que s'han portat a terme des de la creació de l'entitat. Va néixer molt vinculada amb la quinzena d'art de Montesquieu. Aquests tallers de formació han donat l'eix vertebrador del que més tard seria el Centre d'Art Contemporani, HVIC. A vegades hi ha gent que ens confon H, associació, amb el Centre d'Art Contemporani, HVIC. Nosaltres portem el Centre d'Art Contemporani des de l'inici, però això no vol dir que siguem els mateixos, sinó que el Centre d'Art Contemporani HVIC és públic, és un centre de l'Ajuntament i de la Generalitat, i en canvi l'associació és una associació sense afany de lucre, però que genera això, de debat i exposicions i tot el que és la vinculació amb l'art contemporani. L'aniversari, però, arriba en un moment d'incertesa en què l'entitat no sap si podrà continuar gestionant l'HVIC, Centre d'Arts Contemporànies, tot i haver estat decisiva per a la seva creació. Ara està confús com tots estem molt confusos en general i ho està. Hi ha moltes arrels, s'ha obert moltíssim, justament el bo de l'art contemporani és que és molt transversal i que té moltes branques. Una de les fortes potser seria l'art relacional, el fet de que les coses es fan entre tots, no tant l'art de l'artista com fer que passin coses. Està molt per aquí la cosa. En la presentació del llibre, el president de l'Associació per a les Arts Contemporànies, Marià Dinarès, va estar acompanyat per l'actual director del Museu Episcopal de Vic, Oriol Piques, la regidora de Cultura de Vic, Bet Piella, i la crítica i historiadora d'art, Conxita Oliver.